Que aquí no hay muchas peleas ni nada, que es un barrio muy tranquilo. Quina ha estat l'última bona notícia que has llegit sobre el teu barri? La última bona notícia. Pues no sé. Els barris de la perifèria de Barcelona on no sortim als mitjans de comunicació o quan sortim és per estigmatitzar-nos dia rere dia. Última buena noticia. Todavía no he encontrado ninguna. Sortim als carrers de nou barris per preguntar als seus veïns i veïnes sobre les bones notícies del seu dia a dia. Jo soc d'aquí, de nou barris de tota la vida. Diria a les veïnes la gestió que tenim, que portem molts anys juntes, totes les associacions que tenim. Última buena noticia hasta ahora es que, por ejemplo, han empezado las reformas del edificio, como era el... Això és el bo que tenim nosaltres mateixos, la cura que fem de nosaltres mateixos, de les nostres veïnes, que som una família. La idea del Plástica Flor. Las fiestas, y ahora estamos esperando las fiestas otra vez. Muy bien, y la gente que es muy buena en este barrio. Buena, ninguna. Sobre este barrio, la última buena noticia que leí. No, de momento no. És que no llegeixo quasi cap notícia. Però si et dic que pensis en notícies no tan bones... Dolentes de nou barri sí que escolto més. La inseguridad. La última noticia que leí fue sobre la inseguridad en la parte de arriba hacia los lados del ayuntamiento. Perquè criden més l'atenció de la gent. I que crec que hi ha un tracte diferent. I ara un exercici d'imaginació. Quines coses han passat al nostre barri, al nostre carrer, que podrien ser perfectament notícia? Bueno, sí, mira, suposo que ja ha sortit o sortirà la renovació del mercat de Montserrat, d'aquí, de la Trinitat. Mira, ara mateix sí que tenim una bona notícia, que per fi, després de 20 anys, el casal de joves de Prospe ja el tenim construït. Això sí, falta la Trinitat Nova, falta les pistes de Trinitat Nova, la piscina, falta Roquetes, que tampoc tenim casal. Lo positivo que yo podría decir por mi parte, por el barrio, es que veo que hay un sentido de comunidad en los vecinos que se siente bastante cuando uno sale a caminar por el barrio. Sobre todo en nou barris, son todos los barrios muy luchadores también, ¿sabes? Estic molt orgullosa del barri, però no el coneixia gaire gens fins em sembla que ara amb la pel·lícula aquesta.